Verd. Que no es troba el teu fill. I quan acaba el... Una de les coses que ens ha inspirat és ser molt crítics, evidentment, amb l'administració i amb l'Ajuntament, però també ser crítics amb la nostra manera de treballar, és a dir, amb com funcionem com a entitats o com a persones que es mouen per la cultura. Per tant, avui també segur que sortiran moltes crítiques a l'Ajuntament, a l'administració, però també una mica la intenció és que puguem parlar també nosaltres com a associacions de com ens podem coordinar millor, de com podem conèixer millor la ciutat, de com podem treballar millor en xarxa, de com podem no repetir-nos, de com podem ser més eficients. Per tant, les crítiques, diguéssim, entenem que han d'anar per les dues bandes. Una associació té una assemblea, és a dir, el poble sobirà, el que té l'última decisió a aquesta associació, que escull un òrgan de representació, la Junta, l'òrgan de direcció, com es digui, que és el que fa servir el que diem democràcia representativa. Sovint, en el món associatiu, almenys és una constatació que he trobat en alguns llocs, sovint la relació entre l'òrgan de direcció i el poble, el soci de l'assemblea, acostuma a tenir les mateixes dificultats que té l'òrgan de representació municipal, de la Generalitat, de l'Estat, o sigui, els òrgans de govern respecte al poble. Dificultats de trobar canals de comunicació, d'acceptar la crítica, d'acceptar el rebuig a qualsevol decisió o d'implicar-se en la millora del projecte associatiu. Ergo, si a la societat no hi ha valors ni necessitat de millorar la qualitat democràtica, doncs a la institució tampoc. Això és una cosa de miralls. La festa, o el model de festa, és un model que efectivament vol contenir un ritus de tradició, però hi ha una part d'innovació permanent. És a dir, la festa major del 2010 a Granollers no serà com la festa major del 2009. No ho serà. Hi haurà passada de rajoles, hi ha una part del programa que no canviarà. I no pot canviar, perquè allò que us explicava abans és sagrat. Però en canvi, potser el 50 o el 60% de les altres coses, de les activitats que promouran les colles unes i altres, fins i tot competitives, hauran canviat, seran diferents. No s'assemblaran en res. Aleshores, és un model que dona la porta està oberta sempre a processos de creació. També ens servirà una mica a nosaltres per traçar un camí i serà una manera de veure cap on podem dirigir les... I no caure amb els perills que deia el social. Exacte, i veure totes les experiències que hi ha hagut, tots els fracassos, no tornar a caure amb el mateix fracàs, no? I no inventar, tampoc segurament ja s'ha pensat moltes coses i ja ha reflexionat molt i potser no hem d'inventar res, vull dir que ja està inventat, ja està escrit. La qual cosa cal superar el peatge històric, ser valents i impacients, capaços de resistir i de passar a l'atac, partint d'una base de relacions de confiança mútua, superant visions particularistes, anant més enllà d'interessos d'entitat i ser capaços d'actuar juntes les entitats i de prendre acords des d'una visió i consciència de ciutat. Aquest canvi ha d'estar centrat en l'elaboració d'un projecte col·lectiu i més tenint en compte que l'Ajuntament no té projecte. Però l'interlocutor no és l'Ajuntament sinó la ciutat. La taula de cultura es veu com un espai de debat sobre la política cultural, com una coordinadora d'entitats, com una oportunitat de treballar i relacionar-se d'una manera diferent, com a òrgan de formació, com a mesura de pressió, etc. Partim d'un projecte compartit per anar cap a un Consell de Cultura. Se'n parteix de la necessitat que aquest Consell neixi de la taula de cultura i no de l'administració. Deures concrets. Elaborar un calendari de treball pel 2010, revisar el pla estratègic elaborat en el mandat anterior, no duplicar activitats, etc. Una proposta molt concreta que ha sortit d'un grup. Elaborar un projecte cultural per Badalona, un programa de cultura pel proper mandat, presentar-los als grups polítics que es presentaran a les properes eleccions, el 2011, demanar que es defineixin i veure fins a quin punt i com ho inclouen els seus programes electorals i després el de govern.